quedarnos durmiendo y que el tiempo pase lento, que la luna nos guíe al caminar, que me enfade y te rías de verdad. El azar nos la ha jugado, afortunado escribiéndote. Llevarnos por el viento, y es que no te miento cuando digo que me haces feliz. Solo escuchar de cerca todas las recetas que me digan cómo hacerte feliz. Y poco a poco ver cómo esto va más relajado, intentando respirar tu cuerpo y el mío, escapando del frío. Por tu culpa llegar tarde a trabajar, reírme solo por la calle al recordar que anoche volvimos sin sabernos el camino, que la luna nos guía al caminar, que te enfades y no puedas aguantar. El azar nos la ha jugado, afortunado escribiéndote. Llevarnos por el viento, y es que no te miento cuando digo que me haces feliz. Solo escuchar de cerca todas las recetas que me digan cómo hacerte feliz. Llevarnos por el viento, y es que no te miento cuando digo que me haces feliz. Solo escuchar de cerca todas las recetas que me digan cómo hacerte feliz. Llevarnos por el viento, y es que no te miento cuando digo que me haces feliz. Solo escuchar Bona de tarda. cerca todas las recetas que me digan cómo hacerte feliz. Nil Moliner, mi religión. Estem sentint. Avui no la deixem escoltar sencera perquè tenim una mica de pressa, perquè la nostra convidada és una noia molt sèria i té feina avui. Avui treballa. De fet, a les 4 crec que entra a treballar, i tot i així ha volgut concedir-nos aquesta entrevisteta. Serà ràpida, avui anirem per feina, avui no ens enrotllarem gaire, més que res per això. Si per nosaltres fos, estaríem una hora i mitja xerrant, perquè a més la Laura és una noia molt eixerida i molt divertida. Així que comencem amb, sobretot, que si teniu Twitter, sisplau, feu una mica de rebombori a la compte de Twitter, al tuit que he fet d'aquest directe, on informo que ja hem començat, així que tothom, sisplau, aneu allà, deixeu un like i un retweet. I després, sabeu que el programa l'acabarem, l'entrevista, la xerrada, l'acabarem amb les preguntes que vosaltres li vulgueu fer a la Laura. Ja n'hi ha unes quantes, però si aneu al meu Instagram, ja que hi aneu, deixeu un follow. Estem a punt dels 300, em sembla que ens queden 3 o 4 per arribar als 300, així que, sisplau, seguiu-me. Aneu a les stories, i hi ha una story on surt la Laura Soria amb una caixeta que us pregunto, què li preguntaries? Allà, dins de la caixeta, podeu deixar la vostra pregunta i se les llegirem totes les que ens donguin temps fins les 3:40, que és... Mira, em ficaré l'alarma. Quan soni l'alarma haurem de tancar el directe. Editar, 3:40. Guardar. Fantàstic. I després ja, abans de donar pas a la Laura, informar-vos que abans d'ahir vam fer aquesta xerrada amb la Ainhoa López, jugadora del Barça, i ahir la vam fer amb la Eli Soriano. I diràs, Fèlix, me les he perdut i no estic subscrit aquí a Twitch i no puc veure el contingut que heu pujat. No passa res, a YouTube, al canal en català, flop_cat, tot i que a mi m'agrada dir-li flop.cat, podeu anar i veure les dues xerradetes. Tanques i fas l'Helena o ho fas seguit? Tancaré a menys 20, prepararé les escenes, perquè no em dóna temps a canviar-les, i donarem pas un nou directe amb l'entrevista xerrada amb l'Helena. Després a les 4, del tirón.
del tirón farem amb dues coses. I ara sí, que tenim una mica de pressa. La Laura s'ha d'anar a treballar perquè és una noia molt responsable. Ja somriu. És que és una noia que sempre somriu. Amb tots nosaltres, Laura Sòria! Bona tarda. Bé, és que sempre somrius fins per dir bona tarda. Laura, com estàs? No sé, em surt sol. Bé, molt bé. Cansada, però estic molt bé. Si veieu, aviso al xat, Laura, perquè potser no ho saben, de que dona la casualitat que tu i jo ens coneixem des de que tu eres mini, que eres un moquito, perquè casualment... Una bola de billar. Sí, eres bastant boleta. Eres bastant boleta. I casualment jo estava a l'estaf tècnic de la JET l'any que la teva germana, la Judit, estava al Sènior B de segona catalana, on a sobre vam aconseguir l'ascens a primera. O sigui que va ser un any supermaco. Així que si veieu que hi ha bastanta confiança entre la Laura i jo, és perquè ens coneixem de molts anys, i m'ho puc permetre, Exacte. Aquestes coses. Laura, et deia, com estàs? Deies que cansada, i jo et preguntaré per què estàs cansada, perquè és que ets una noia que no para. Estudies, treballes i a sobre jugues a un equip de Lliga Femenina 2 que aquesta setmana jugarà les fases d'ascens a Lliga Femenina. La pregunta és, com t'ho fas? Bona pregunta. Bueno, a veure, principalment avui estic cansada perquè justament avui començava a treballar a les 6:30 del matí. Bé, i porto a les 5:30 desperta i la veritat és que estic una mica així. Però bueno, m'ho faig amb molta organització, al final m'agrada molt el bàsquet i és com la meva passió, al igual que he trobat una carrera que m'encanta i per seguir endavant, malauradament en el bàsquet femení no podem tenir un sou que ens pugui mantenir i jo ja vaig tenir una edat que m'agrada tenir les meves coses i jo anar a la meva i per això he de treballar. Llavors, bueno, porto molta organització, la sort és que els entrenos són per les nits, la uni és pel matí i treballo de tardes, però com que ara és Setmana Santa doncs he de treballar de matins pels entrenos que són abans. Es pot dir de què treballes i què estudies perquè la gent no ho sàpiga? Ah, sí, cap problema. Estudio infermeria, faig primer d'infermeria perquè els altres 2 anys vaig estar també treballant i estic a un Decathlon treballant. De cara al públic és? O sigui, no és al magatzem? No, de cara al públic, A quina secció? Estic a la secció de bàsquet. Olé! Ojo! Clar. Poca broma, la secció Tarmac de bàsquet, que col·labora molt amb Flopball. De fet, em van enviar... Bueno, tu ho sabràs, que van llançar la línia de productes NBA. NBA, sí. I em van enviar una caixeta molt digna, amb unes bambes, amb roba, o sigui... I jo també vaig treballar al Decathlon, Laura, això potser no ho sap molta gent. Jo vaig treballar en 2 etapes al Decathlon, però com soc més lleig, estava al magatzem. No tenim magatzem en aquest Decathlon, per això no estic allà. Laura, temporada rara, any raro, la pandèmia està fent que ja no només les temporades, sinó la vida, d'alguna manera, sigui rara. Tot i així, malauradament no. Per sort tu estàs podent seguint estudiant, seguint treballant, ara hem passat èpoques que no. I a nivell de bàsquet, com ha sigut la temporada? Parlàvem amb l'Ainoa, per exemple, el Barça no ha tingut cap peron ni cap suspensió de partit, el Lima va tenir un parell. Com ha sigut pel Boet la temporada? Heu tingut molts perons? Bueno, jo crec que molts tampoc, perquè no ha sigut una temporada molt irregular. Sí que, si no recordo malament, han sigut 2. Ara així una mica autocitient... Sí, de memòria. Comptat de man, semblament, perquè no ho sé. Però clar, és que els perons que teníem de partits quan no jugàvem, teníem entrenament. És a dir, la setmana que no hi havia partit, igualment el dissabte hi havia entrenament. Vale. És a dir, que tampoc ha sigut un peron que ho haguem notat, perquè sempre teníem alguna cosa a fer aquell dia de partit. Vale, o sigui que a sobre els perons que heu tingut, per sort, no han sigut que us afectessin directament a vosaltres pel que heu pogut seguir entrenant. Bueno, nosaltres no hem tingut cap positiu, sempre han sigut cosa dels altres equips. Jo això ho deia, que clar, si molta gent diu no, és que a l'esport hi ha molt contacte, seria molt fàcil contagiar el virus, però jo sempre fico l'exemple. O sigui, jo he fitxat també fa 2 mesos per un equip d'EVA on també ens fan els tests, hem tingut 0 positius, també, i després a l'estiu passat, que encara estava la situació bastant candent, vaig poder fer la volta a Espanya jugant al carrer amb altra gent, òbviament mantenint uns mínims d'higiene, de rentar-te les mans, la pilota,
portant la mascareta sempre que no estiguessis jugant, i coi, vaig estar a pistes de tota Espanya, barrejant-me amb gent de tota Espanya, i al final semblarà que tenim raó de que l'esport tampoc és un focus de contagis com podria ser estar en un lloc tancat. Bueno, no sé. Coses que em venen al cap, Laura. Anem a parlar. Temporada individual. Com ha estat per tu a nivell individual aquesta temporada, on canviaves de club, on venies d'un any parada per la lesió del genoll? Com ha sigut aquesta tornada a l'activitat esportiva? A l'inici va ser molt emocionant perquè, o sigui, al final és el que tu dius, portava molt de temps a sobre amb una recaiguda després de la primera operació i per mi va ser molt dur. Sí, a mi jo ho podria descriure com molt sorprenent perquè no esperava estar tan bé en un lloc. Vale. Sempre que m'han preguntat ho he dit. Sí que és veritat que el genoll m'ha anat fent tonteries per una manera de cara més cap al novembre o així, vaig tenir problemes amb el genoll, llavors em va fer que jo també baixés una mica i la meva confiança en mi mateixa, al igual que els entrenadors cap a mi, perquè al final això és normal, canvies una mica i això va ser una mica difícil com remuntar-ho, no? A més, l'equip que tenim moltes exteriors i necessitàvem bases i llavors, parlant amb el Jordi vam decidir que jo ocuparia la posició d'1, que tampoc és la meva natural, però no tinc problemes en fer-ho, vull dir, ho faig encantadíssima i també m'agrada. I clar, en aquest sentit, una mica diferent. He estat mirant, tot i així, les estadístiques individuals. Òbviament, en un any on tornes, després d'un any sense jugar, tampoc podríem esperar que la Laura fotés 15 punts cada partit i 5 triples per partit, que ojalà, però, òbviament, hi ha una cosa que he vist i m'ha fet gràcia. 42% en triples, Laura? Qui ho diria, de mi? 42%. Estàs reconvertint una mica el joc, potser, o aquest any ha sigut més còmode d'alguna manera trobar els tirs de 3 que no potser unes penetracions que podríem veure en una Laura més anterior? Bueno, és que principalment la meva cama dona pel que dona des d'un inici i jo no tinc les cames que tenia fa 2 anys perquè encara estic en procés d'agafar massa muscular i potència. Sí que és veritat que ara em noto més còmoda i que cada cop em noto més lliure en fer totes les meves entrades que feia i de més, però havia de trobar una altra visió en el meu joc. No? Al final és el que havia de fer i no podia fer una altra cosa. Llavors, em vaig centrar molt en el tema dels tirs, en el tema de tir de 3 i jo crec que ha donat els seus fruits davant d'estadístic, no? Jo crec que ha anat bé. Fa poc va pujar al Boet, al Maresme, un vídeo on preguntaven coses a la Laura Sòria, molt divertit, me'l vaig veure sencer, i deies en aquell vídeo que un dels teus referents és la Judit, la teva germana. Sí. Jo és cert que quan jugaves al Segle, sobretot, a vegades li deia a la Judit, dic, és que la Laura tira igual que tu, perquè teníeu almenys una mecànica molt curiosa i uns moviments bastant marcats, però és cert que aquest any he vist 2 partits, el que veu jugar al camp del Mataró, em sembla, i un altre que ara no recordo. T'ha canviat una mica la mecànica, no, també? Jo crec que almenys la meva posició corporal ja no està mirant a Xina, perquè sempre mirava a Xina, sinó que està mirant a l'aro, saps? És un pas important, És un pas important. Que jo crec que això és el que més em marcava a mi, no? Que sembla quan tirava el meu cos estava com mirant a l'altre costat de l'aro i era com, però a veure, si l'aro està aquí, on estàs mirant tu? I jo crec que aquest ha sigut com el punt d'inflexió de dir, vale, ara sí que les fico, no? Vale, passem ja... Laura, avui anem una mica més ràpid que els altres dies. Pregunten al xat que si l'àudio va una mica avançat que el moviment. Sí, és cert, que suposo que és un tema de la connexió, però almenys se sent bé, se sent perfecte, o sigui que podem seguir. Aquí l'important, sobretot, és la veu, no la imatge. I anem a parlar de les companyes. Com veus que arriben les companyes a aquestes fases d'ascens? Com ho plantegeu? Com un premi? Com un repte? O tot junt? No sé. Com esteu?
Sincerament, t'he de dir que aquesta última setmana jo ho veig que estem en un nivell que no havíem estat en tot l'any. Hòstia. Eh, Crec que totes hem entès una mica el rol de cadascuna, que això era crec que el que més ens marcava a totes. Vale. I hem vist que hem d'anar totes a una i que podem fer-ho. Vull dir, al final hem aconseguit això i per què no anem a disfrutar d'aquest premi, que és un premi, I tant. però també és un repte cap a nosaltres, cap al club, i a més, si ja tenim això, per què no anem a intentar anar al màxim? No? Al final, no aniràs allà perquè sí, vull dir, ens ho hem guanyat i ho tenim aquí i no podem fer res més que disfrutar-ho i anar a per totes i agafar i dir, estem aquí, nosaltres som aquestes, vull dir, no podem deixar-ho escapar. Al final una mica és la filosofia de l'esport, no? O sigui, i de la competició. O sigui, òbviament, en totes les lligues, en totes les competicions, no sempre serem els millors d'aquella competició, però a vegades sí que estarem entre els millors i haurem no només de gaudir-ho, sinó que lluitar per aconseguir el màxim a l'hora que ho intentes gaudir. Al principi de temporada era un objectiu estar a fases? Sí, jo crec que sí, jo diria que sí. Vale. Jo crec que l'objectiu de l'equip i del club, davant del que es va fer i les jugadores que es van agafar i de més, jo crec que un objectiu que teníem i que podíem assolir era estar aquí. I que, és que al final era la cosa que veiem totes que podíem estar i tots, o sigui, juntant staff, juntant club, vull dir, al final has de creure-hi i nosaltres hi creiem i veiem que podíem fer-ho i jo crec que sí que era l'objectiu nostre. I ja l'última pregunta sobre les companyes. Hi ha alguna companya que t'hagi sorprès positivament? Una companya que diguessis, hòstia, no m'esperava que fes aquest temporadón. Uau, és que m'hagi sorprès, en especial no, perquè al final totes han fet el màxim d'elles mateixes, no? I jo he vist en totes que s'han deixat la pell tots els entrenos, tots els partits i evidentment hem estat pitjor o millor en diferents partits i totes hem fet, no? Però jo crec que cadascuna ha fet tot l'impossible per ser la millor versió que té i no et sabria destacar una perquè és que de cada una et podria dir un dia o una cosa que he dit, ostres, saps? O sigui, no et sé dir una persona. I arribem a unes fases on hi ha hagut un sorteig atípic per la situació en la que estem, que no és una fase d'ascens que jo cregui que es quedi com a estructura esportiva per cada any que la fase d'ascens sigui així, perquè al final és molt aleatòria, no? És un sorteig purament a l'atzar. Què t'ha semblat a tu? Ja se sabia, al principi de temporada, com eren els sorteigs de les fases i tal, però què et sembla aquest format de sorteig de la fase d'ascens? Bueno, jo crec que al final és una mica la situació, no, que estem visquent. O sigui, al final no podem demanar res més enllà perquè la situació en si no és fàcil i jo crec que ja prou que podem disputar-les, que podem jugar i que hem estat tota la temporada jugant, que jo crec que no puc ficar cap pega a un sorteig, que al final és la millor manera de fer-lo perquè la situació és la que és i no podem fer res. Llavors, al final també s'ha de veure què es fa l'any que ve. Jo crec que per aquest any és bastant assequible perquè és el que ens hem de trobar i és el que hem estat visquent i no podem fer res. I aquest sorteig ha deparat un grup de 3 en el que està l'Advisòria Maresme amb l'UCAM Jairis de Múrcia i Baxi Ferrol. Era el Baxi Ferrol el rival d'alguna manera a evitar a tota costa? Cap rival era a evitar. Tots els rivals han d'estar benvinguts, o sigui, tot era... O sigui, nosaltres anem allà a que ens fiquin endavant, a demostrar qui som i a demostrar què som i què fem. I fos el rival que fos el grup que fos, nosaltres anàvem a... Bueno, anem a donar tot el que puguem i el que tenim dins, o sigui, al final no hi ha cap rival que haguem de dir, no, aquest no el vull. No, jo els vull tots, els volem tots. De fet, és que és el... Jo sempre faig la comparació d'aquestes fases com quan estàs, m'invento, en un 3x3, que al final toquen el moment de les eliminatòries, però clar, el que guanya el torneig és que ha de guanyar quasi tothom, al final. O sigui, clar, llavors, exacte. Per pujar també haureu de guanyar quasi tothom i quasi és igual trobar-te un abans o algú més tard, perquè al final si vols pujar
o guanyar aquestes És fases això. hauràs d'enfrontar-te a tothom. Dels altres grups, sense comptar el del Maresme, quin creus que és el grup de la muerte? Quin grup diries, buah, serà el més igualat, els 3 partits seran hòsties, que ho seran en principi tots, perquè clar, unes fases en grups de 3 on qualsevol partit pot ser definitiu, serà així, però un grup en el que tu diguis, uah, aquest grup a mi em dona que els 3 seran partidassos, que estarà igualadíssim i no et sé dir un favorit. Jo crec que el grup de Sant Adrià, perquè tots els equips estan més o menys a la part Sí. i són molt, molt iguals entre ells. Llavors, jo et diria que aquell és el que veig més, bueno, que estaran més ahí de dir, a veure què passa, no, aquí? Sí, jo estic bastant d'acord. De fet, són 2 segons i un quart, però un quart, Exacte. que és el Canoe, un equip amb molta tradició, amb molta història, Exacte. i que té un... Sí, la que millor balanç té és el 21-5 que té l'Ardoi, però és que el Canoe només ha perdut 10, o sigui que al final tampoc és una barbaritat. I És si això. m'haguessis de dir un equip català, que no sigui el Maresme, que té més opcions d'aconseguir l'ascens, quin és per tu dels 3 catalans el que té més opcions? Crec que ho sabem tots. Ho haig de Barça. preguntar, Laura. Barça, sense dubte. Et faria il·lusió, no? Entenc també que algunes de les teves excompanyes que estan allà aconseguissin aquest repte. Sí, sobretot perquè sé tot el treball que hi ha darrere, tots els esforços, totes les hores que han ficat i perquè sé que són persones molt treballadores i que ho deixen tot a la pista. Llavors, s'ho mereixen tot i més i jo estaré super orgullosa si són elles qui pugen, al igual que si som nosaltres. Vale, doncs anem a parlar de... Ja ens queden 15 minutets només. Deixarem una estona important per les preguntes d'Instagram, així que si algú del xat encara no ha fet la seva pregunta, sisplau que vagi a Instagram, que em segueixi, aprofiti i deixi el follow, i a l'story de la Laura Soria on fico què li preguntaries, aneu i li deixeu la pregunteta. Anem a parlar d'un hipotètic, imagina't que en el millor dels casos, ojalà que passi, l'Advisòria Maresme aconsegueix guanyar les semifinals i per tant assoleix l'ascens a Lliga Femenina de manera esportiva. Pregunta una mica compromesa. Creus que el Maresme assumiria aquest ascens que ha aconseguit a pista? Seria viable? A veure, al final, assolir un ascens a Lliga Femenina 1 implica molt desgast econòmic, tant per pagar el que és Lliga Femenina 1 com jugadores, com tot el que ve darrere. Llavors, el que necessitaria sobretot jo crec que és molta ajuda exterior i si rep aquesta ajuda exterior jo crec que sí, sense dubte ho farien. Jo crec que el club li faria molta il·lusió i també, ja no només als components del club el que és directiu, sinó també a la base, no? O sigui, seria com algo molt important i molt xulo. De fet, el club ja no només quan aquest any que es diu ja que tenen aquest associament que ha tingut amb el Maresme, però ja va demostrar el Boet Mataró, quan era Boet Mataró sol, que va assumir l'ascens des de tercera fins a Lliga EVA, que va assumir tot el que els canvis estructurals, perquè un canvi de tercera masculina a EVA econòmicament potser proporcionalment seria el mateix que un Lliga 2 a Lliga 1, a nivell d'esforços, d'ajudes. Jo conec a molta gent del club i sé que per ells no serà. És a dir, que a nivell de tot el que necessiti aportar el club, ho faran. El que sí, com també parlàvem amb el cas del Lima, inclús amb el Barça, tot i tenir el Barça d'alguna manera darrere, sí o sí, passi el que passi, si un equip català puja, necessitarem aquesta implicació ja d'entitats privades com d'entitats públiques, com podrien ser ajuntaments, Diputació, Generalitat, doncs per veure si és veritat que aquest recolzament que tan fàcil és dir a xarxes socials que es dona a l'esport femení, si quan s'ha de fer de veritat ens el donen. Laura, en aquella entrevista divertida que va fer el club, el Boet, deies que has descobert uns estudis i una segurament futura professió que t'omple molt, en què t'ho passes superbé, i que una mica et canviava el prisma de la teva visió sobre el bàsquet, no? De si dedicar-t'hi, si no dedicar-t'hi.
però Laura Soria té en la seva llisteta de possibles coses a fer jugar a Lliga Femenina? A veure, sempre hi és. Vull dir, és com si li dius a un nen petit que tens el Carmel allà i si l'agafa o no, no? Al final, hi és sempre. L'única cosa que jo també hauria de ser molt conscient del moment en el que estic, del que tinc davant i del que no. I del que se m'ofereix en quant a mi a la vida, no? O sigui, ja no només en el bàsquet, sinó en tot. Òbviament hi és. O sigui, tu ho saps millor que ningú. Vull dir, porto des que soc un moc jugant a bàsquet i m'he desvivido por esto, si ja ho saps, i tothom que coneix ho sap. Llavors, clar que hi és, però tampoc sé què serà de mi demà ni demà passat. No ho sé. Tal qual, tal qual. Mira, ens diu el David de la conta de baloncesto femenino. I qui no vol jugar? Però clar, una cosa és voler i l'altra una mica la situació, per exemple, que podria tenir la Laura. Imagina't que l'any que ve li ofereixen a la Laura anar-se a una lliga femenina i és a Canàries, m'invento, Clar, potser la Laura té el segon curs de la seva carrera i li és impossible. I potser ella diu, mira, ara mateix, fins que no acabi els estudis, no vull saber res de poder jugar a Lliga Femenina perquè seria incompatible. Doncs per això aquesta pregunta una mica, i ens l'ha respost molt bé, Laura, m'ha agradat molt la resposta. Però, Laura, imagina't que pugeu. Quina promesa series capaç de complir? Què ens podies prometre? Dir, va, mira, Fèlix, si la setmana que ve, el diumenge, que segurament, ojo, Laura, potser el diumenge estic a Leganés veient els partits. Quina promesa series capaç de fer si el diumenge pugeu a Lliga Femenina? Però promesa en quant a... Un repte. Joc? Vull un repte, sí, vull un repte. Sí que és molt difícil, Mira, et proposo el mateix que li vam proposar a l'Ainoa i a l'Eli Soriano. Vale. Si pugeu, en el moment que pugeu, si jo estic a Leganés, Vale. m'has de mirar i fer el gest del bigoti dedicant-me a l'ascens. Fet. Vamos! Ni ho dubtis. Vamos! Doncs... Són massa anys ja, com perquè no em mereixis això. Era un tiro seguro. El que sí, també et demanaré, Laura, pugeu o no, la meva idea és que al canal en català de YouTube, sobretot, també pugem molts vídeos jugant a bàsquet real, jugant reptes de bàsquet. Sí, et demanaré que aquest estiu, si trobem un foradet, fem un 1 contra 1, o un concurs de triples, que ara que estàs tan bé amb els triples, a veure si ets capaç de guanyar-me ara. Això sí que t'ho demanaré, Això sí, sense problema. Vale, anem amb l'última part d'aquesta entrevista, Laura, que ja saps que són les preguntes d'Instagram, on el David, de Baloncesto Femenino, li agrada molt deixar preguntes. També veig que hi ha... Hòstia... Vale, hi ha una pregunta d'algun familiar teu, però no és una pregunta, és una afirmació. Ara la llegirem. Ara la llegirem. Vale. Comencem per la primera pregunta que la fa el Marc Caminal, Laika Marc, en el xat, que diu: quin equip de 3x3 faries si a l'equip has d'estar-hi tu i 3 jugadores més, però ha de ser una jugadora nacional, un jugador nacional i un jugador o jugadora internacional. És a dir, 2 espanyols, un noi i una noia, i un estranger que pot ser noi o noia. Quin seria el teu 3x3 ideal? Doncs mira, jo crec que m'agafaria a la Cristina Hurtado. Bé. De noi, sonarà molt raro, però el meu cunyat, en Genís. Bé. I internacional, per un 3x3 m'agafaria a Sheila Dixon. Dios. Molt bon... Sí, molt bon trident, De fet, mai ho he parlat amb el Genís, perquè no parlem així al dia a dia, però a mi sempre m'ha estranyat que el Genís no aposti pel 3x3 perquè és un perfil de jugador molt idoni pel que reclama el 3x3. Té bon tir de 3, penetra molt bé i defensa dur. O sigui que... I a part està quadrat, el cabron. O sigui que... Mira, si parles amb ell, recomanar-li que munti algun equipillo 3x3 perquè se'ls pot donar molt i molt bé. Mireia 2211 ens deixa una pregunta. Suposo que és alguna broma que deu tenir amb tu, perquè la pregunta és: ¿qué se ve desde la torre más alta de Toronto? Toronto entero, és que madre mía. Si vas veure el vídeo, si vas veure el vídeo web, això surt. És veritat.
És veritat. Però jo no tenia ni idea de què era ja, i ho va fer ja la pregunta. Vale, ara. Mira, 19/Alba ens pregunta: ¿sigue metiendo ropa, trastos debajo de la cama para que esté impecable la habitación? Aquesta pregunta, A mi, no, segur? a veure, no, perquè això tenia un per què. O sigui, arribàvem allà, quan arribaves de l'escola, allà al segle, i de sobte et deien habitaciones recogidas, que viene una visita. Viene en 20 minutos, pues no me da tiempo de recoger toda la habitación. Cogías y lo metías debajo de la cama. I deixaves els llençols, els deixaves com fins a baix perquè no es veiés res. Però això ho feia tothom, vull dir, no. Bueno, jo crec que qui més, qui menys, inclús a casa, quan la mama o el papa et diu vull l'habitació recollida, vull... Si no, no surts. Ens apurava el temps, tothom ho hem fet. Vale, N. Berzal et pregunta: sabries diferenciar una pilota de pàdel d'una de tennis? No la sé diferenciar. Tio, aquesta pregunta no s'havia de fer. Perquè treballo en aquella secció, saps? Això és pitjor. La meva pregunta és, digue'm incul, són diferents les pilotes de pàdel que les de tenis? Sí, es veu que tenen com una espècie de diferent toque o alguna així, que quan tu li dones, pues, no sé, suposo que té un rebote diferent. Jo què sé, és que no. Bueno, quan et toqui treballar a la secció de tenis o pàdel ja t'ho aprendràs, no? Ja treballo, el que passa que no em pregunten aquesta pregunta. Vale. Vull dir, la gent ve i em diu una pelota de pádel, yo te he puesto una pelota de pádel, una pelota de tenis, la que tú quieras. Ahora no me preguntes qué diferencia tiene, porque no lo sé. Vale, l'usuari msoria/9, em sembla que et sona, em sembla que es diu Martí, bastant. Martineto, Sí. Terremoto, bueno, Martinito ja no és tan Martinito, perquè ara jo vaig conèixer L'enano de la casa. que tenia 5 anys, em sembla, o 6, i ara, Sí, por ahí. i ara quasi té més bigoti que jo. ell simplement diu, és la millor. O sigui que un petonet l'estimo molt. pel Martí. Sí, Vale, quina ha molt estat la clau per accedir a les fases d'ascens? Ens pregunta el David. Quina ha estat la clau? Ostres, doncs, bueno, jo crec que veníem d'una ratxa bastant negativa, tot l'equip, i la clau principal va ser creure en nosaltres. Vull dir, al final sabíem el que ens venia, sabíem que el partit a Viladecans era algo molt difícil d'assolir venint del que veníem a l'altre partit de Viladecans, perquè va ser molt dur a casa seva, i al final sabíem que ens ho havíem de creure. I jo crec que ho vam fer, vam creure en tot el que se'ns havia dit, en tot el que havíem de fer i d'apostar, i així ho vam fer, i jo crec que així ho estem fent ara i seguim. En Santi Gube també fa la mateixa pregunta que ha fet la Mireia, que se ve des de la... Crec que ha quedat com el meme de la temporada, no? Segur! Ja t'ho dic ara, que segur! Vull dir, si no s'ha rigut tothom de mi allà, no s'ha rigut ningú. I acabarem, perquè ja són i 38 i en 2 minuts la Laura ha de marxar a treballar. Si voleu veure-la, aneu al... A quin Decathlon estàs? El de Terrassa? Això s'ha de dir, el de la maquinista. El de la maquinista? Bueno, encara, la maquinista encara. Si fos el de Terrassa potser m'apropava. L'última pregunta, que és interessant, m'agrada saber-ho, perquè encara no s'ha fet oficial, però apunten bastants números de que serà així, de que l'any que ve es crearà la nova Lliga Femenina 2 Pro, que serà de grup únic. Creus que és un format o que és un estil de competició que el nivell actual del bàsquet femení espanyol necessita? T'agrada, no t'agrada? Com ho veus? A veure, personalment, crec que és un desgast econòmic pels clubs molt gran, que el que et deia abans, l'esport femení no té. Aleshores, no és el mateix la Lliga Femenina 2 que teníem abans, que era, o tenim ara, perquè realment ara també, que és per seccions de territori i al final et desplaces unes distàncies assequibles, que no tenir un cap de setmana que t'has d'anar a Galícia, un altre a Gran Canària, un altre a Madrid, un altre no sé on. Jo crec que en aquest sentit és una mica desgast econòmic.
en quant a nivell de bàsquet, brutal. O sigui, Jo- si parlem de nivell de bàsquet, serà brutal. Jo penso, Serà algú... penso igual, la veritat. La veritat crec que seria Sí. idoni, esportivament, seria idoni, perquè sí que és cert que Exacte. potser ens estem trobant que hi ha molts equips, i de fet ho hem vist aquest any, no? Hi ha moltes diferències, potser en el grup català només amb el Barça i el Lima, però clar, jo li pregunto al Ferrol si esportivament aquesta lliga regular li ha servit, i jo crec que inclús segurament li haurà anat pitjor de cara a afrontar aquesta fase Sí. final, perquè no han competit. Crec que hi ha hagut 2 partits que la diferència ha sigut de menys de 10 punts. Però és que Mira, l'alarma. Crec que hi ha hagut això, no? Molts partits que han guanyat de 40, de 50, inclús de 70 punts. Exacte. Llavors, esportivament, jo sí que entenc aquesta Lliga 2, però com bé diu la Laura, a nivell econòmic crec que encara, ojalà algun dia ho estiguem, però crec que ara mateix, Ojalà. i sobretot sortint d'una crisi pandèmica i la futura crisi Exacte. que molts auguren que hi haurà, jo tampoc l'acabo de veure molta viabilitat d'alguna manera econòmica. Laura, t'hem de deixar perquè marxis a treballar, no sense abans, primer, agrair-te que com sempre hagis acceptat qualsevol cosa que et proposo que involucra el bàsquet, i segon, sense agrair-te, sense desitjar-te moltíssima sort per aquest cap de setmana, sobretot que les gaudeixis molt, aquestes fases d'ascens, i ojalà veure'ns el diumenge, ja sigui jugant a pista o si us heu quedat per allà per veure vosaltres els partits, doncs que almenys ens puguem Ens saludar veiem. i veure'ns de nou. Així que si vols acomiadar de la gent que ens ha estat veient al xat, tot tuyo i nos despedimos. Bueno, primer moltes gràcies a tu per convidar-me i res, que espero que hagueu disfrutat d'això tal com ho hem fet nosaltres dos, que crec que ha sigut molt. I res, que gràcies per escoltar-nos i per estar aquí. I a la gent del xat, jo l'últim que els hi dic és que res, en 20 minuts, d'aquí teniu temps de fer un cafè, d'anar al lavabo, rentar-vos la cara, fer un pipi, rentar-vos els dents i tornem amb l'Helena López, capitana del femení Sant Adrià. Aquí veurem com també afronten aquestes fases. Laura, li vols deixar una pregunta a l'Helena? Alguna així que et faci curiositat? Potser sí que li preguntaria, perquè és una que he tingut... Bueno, és que al final l'he vist des que soc petita. Sí. Com és capaç d'haver de passar tants anys i que segueixi sent tan elèctrica com Vale. segueix sent? Vale, m'agrada la pregunta. De fet, és una pregunta que jo sempre també l'he volgut d'alguna manera fer, perquè és que sembla que no És li que passen és- els anys a ella. O sigui, No, sempre no, no, no. és la primera que es tira al terra, la que no para Sí, d'animar, exacte, la que no para exacte. de cridar. És bastant Exacte. increïble. Doncs res, xat, ens veiem en 18 minuts. Us deixo amb un canal en català que es diu Tarquito, que fa Wall of Tanks. No el conec personalment, però hem de recolzar els canals de Twitch en català, així que us deixo amb ells. Laura, un petonet molt gran i al xat Igualment. ens veiem en 15 minuts.